La passada setmana es va posposar la primera edició de l'Open Chess Illa de Menorca, però l'organització avui ha programat un campionat de partides ràpides online. Fins a 1.270 professionals i aficionats a aquest esport han participat en aquesta trobada virtual feta davant la impossibilitat de viatjar i reunir-se aquest dia. Després d'una hora i mitja de competició amb la presència de grans mestres, mestres internacionals i mestres FIDE, la victòria ha estat per a Hermano Cesar. Ha jugat 15 partides amb un percentatge de victòries del 93%. El menorquí i gran mestre Paco Vallejo ha finalitzat a la posició 32.